A mi m'afecta pel delta, que és el que tenim més proper, la nostra riquesa, i ens l'estan traient. Tota la zona del delta és impressionant per anar en família. Quan convé, pagesia periurbana, agricultura de proximitat. Quan no, us fotem ara l'ampliació de l'aeroport a sobre. No entenc per què no es millora el transport ferroviari, per exemple, que és molt més sostenible i va molt malament ara mateix. El nostre planeta ara mateix està en emergència. Una qüestió de model, no? De model econòmic, de com volem viure i de què estem disposats a fer per salvar el planeta i aturar el canvi climàtic. La manifestació d'avui està convocada per Zeroport i la xarxa de justícia climàtica, i el que demanem és que aquest projecte d'ampliació quedi definitivament aparcat. Pel que ens diuen els ecòlegs i els biòlegs, la Ricarda és la zona més clau en termes de biodiversitat en el Delta del Llobregat. Hem de ser conseqüents. Si volem una agricultura de proximitat precisament perquè els productes no vinguin de lluny i no es cremi i no s'utilitzi tant de combustible, hem de defensar un territori agrícola. I aquí estem veient que carrer Tarragona s'ha desbordat, la columna que ha vingut del Prat era enorme i que aquí estem mobilitzades totes. Cal plantejar-se la mobilitat per reduir-la, no? I fer-la de més proximitat. Aquí no estem parlant només d'un aeroport, estem parlant de capitalisme o vida. I aquí estem en defensa de la vida.